Hola, molt bona nit. Avui el protagonista està sent en aquests moments el vent de mestral, que ha començat a bufar en moltes zones des del matí i en d'altres a partir del migdia a la vesprada, amb ratxes que localment han sigut fortes. Està acabant de passar un front i al seu darrere ve una massa d'aire més freda. Notarem ja esta nit i demà de matí a primeres hores que les temperatures són més baixes, tot i que després pujaran. El més destacable és que el vent, tot i que esta nit i demà a primeres hores encara bufarà amb ratxes fortes, amainarà a partir de la vesprada. I les temperatures? Continuem a aquesta mena de muntanya russa pel que fa a les temperatures, baixaran demà, però tornaran a pujar en vista al cap de setmana i sobretot dissabte. En les últimes hores les ratxes de vent ja han sigut destacables, ratxes de vent que han arribat a superar els 90 km per hora a Fredes, també per damunt de 80, s'han registrat a Catí, a Vilafranca, a Xert, a Puçol també han superat els 60 i a Titaguas, cap a la zona dels Serrans, també vora els 60 km per hora de ratxa màxima. Si per el nord la situació era dominada pel vent de mestral, cap al sud encara avui les boires han sigut destacables, són al litoral de València i d'Alacant, són imatges d'este matí de Cullera, un banc de boira, recorden, són bancs de boira marítims que es formen en la zona litoral i que entren una miqueta terra endins. Ràpidament s'han desfet i, de fet, 2 hores més tard, ja vora el migdia, els bancs de boira en este general s'havien una miqueta obert, havien retirat cap a la zona marítima i el sol ja trencava, calfava més la terra i, per tant, permetria lluir el sol. Bàsicament, en general, hem tingut un migdia en el que, en general, com comentem, ha dominat el cel assolellat. Imatges també d'aixes boires que s'arrossegaven en molts punts de la Val d'Albaida. Aquesta és una imatge d'Ontinyent, de les primeres hores del dia. Més fotografies, avui ens han arribat, fins i tot el mar de núvols. Aquesta imatge és també molt bonica des de la zona d'Altea. Observen com entra el núvol baix i aquesta boira cap a la zona de terra des de la zona marítima. En algunes zones també fins i tot ocupaven pràcticament la vall i deixaven una visibilitat en general molt reduïda. De moment la mar tranquil·la. Demà, recorden, demà de vesprada la mar estarà prou alterada, mar de fons del nord-est, del vent que estarà bufant a les Balears. Imatges també dels bancs de boira que s'han format fins i tot en algunes zones de muntanya, proper de la zona de en aquest cas la Serra Calderona, de Serra. Veiem aquesta imatge de Pasqual Navarro, més fotografies també cap a l'Orihuela, també entrava el banc de boira que s'ha format en la zona marítima i que ha arribat a afectar algunes comarques de l'interior. Més fotografies també d'aquests bancs de boira. Esta és espectacular, observen des de Casas de Molla els núvols en la part superior i el banc de boira en la zona fonda de la vall tapant completament i provocant aquest mar de núvols que avui s'ha pogut fotografiar des de diferents punts del territori. Aquesta imatge, si ens fixem bé en la fotografia, cap a la zona de fons i a la dreta es veu la boira que tapava la part més baixa de la Val d'Albaida. Pel que fa avui a aquests bancs de boira, hem vist les imatges de fotografia, així les veiem des de l'espai. El núvol baix, que és la boira, és tota aquesta zona blanca, aquesta zona que és la boira, la part que està afectant la zona marítima, i el més destacable és que es retira. Observen que es va cap al sud perquè està entrant la massa d'aire més freda. Aquesta curva que forma aixina és la massa d'aire freda que està espentant l'aire, la boira cap a la zona del nord d'Àfrica, i a hores d'ara el que tenim ja és aire més fred i per tant ja no formarà la boira, però el que sí que notarem és que baixa la temperatura. En les últimes hores les temperatures la passada matinada encara s'han mantingut entre els 5 i els 6 graus cap a l'interior i al litoral entre els 12 i els 13. Esta pròxima nit totalment diferent. Ens haurem d'abrigar més demà a primeres hores. De fet, hi ha un canvi pel que fa a les temperatures mínimes que podríem considerar notable, sobretot a les zones d'interior. En el següent diagrama mostrarem la temperatura mínima la passada matinada, colors en blanc apareix la zona on està previst que hi haguera gelades, poques gelades, entre 4 i 6 graus cap a l'interior. Què passarà demà, esta nit? Demà a primeres hores, que les temperatures nocturnes observen com apareix la zona de gelada, que afectarà també les zones d'interior i també baixaran cap al litoral, però serà sobretot al nord i a l'interior on notarem que farà més fred de matí. Pel que fa al dia d'avui, s'han format, a banda de les boires, alguns núvols amb unes formacions molt curioses, una mena de núvols en forma de tub, formades sobretot per la ondulació del vent que ha començat a bufar a partir del migdia i provocava aquesta nuvolositat fotografiada des de Cocentaina i també la mateixa nuvolositat des de la zona de Gandia. La veritat és que, segons la perspectiva, eren núvols prou fotogènics. Més imatges també del dia d'avui, amb el cel que hem tingut ras a migdia, bàsicament amb més sol a la zona de Riba-roja i temperatures. Les repassem les màximes. Hem superat encara els 15-16 graus en molts punts. En algunes zones fins i tot han pujat respecte a ahir, vora els 20. 21 han arribat a Onda, 20 han tingut també a Gandí, a la zona de Castelló i Vinaròs, Déneu a Xóvar o, per exemple, Montanejos, Morella, entre 13 i 14. Més temperatures màximes de la província de València, hem arribat a Llíria als 22, Ontinyent 21, també València, a Carrícola de Vall d'Albaida 22, o per exemple Utiel avui ha tingut 18. Demà, més baixes que les d'avui, no arribarem als 20 de màxima. I per últim, per Alacant, les màximes d'avui, la província d'Alacant repassem, també han superat els 20, a Villena, Orihuela, cap a Alacant han tingut 19, o Elx o Pego també 19 de màxima.
Les imatges en el canal infraroig del satèl·lit Meteosat ens mostra el que hem comentat. Esta línia, recorden, separava la massa d'aire més càlida de la més freda. I observen el moviment que fa la nuvolositat. Es desplaça lentament de nord cap a sud. I aquest moviment el que ens indica és que la massa d'aire que hi ha al seu darrere està entrant en la península i és la que ens arribarà en la jornada de demà. El mapa isobàric previst en superfície ens mostra també que aquest corredor de vent de mestral que tenim avui, que afecta la zona de Castelló, es retira cap a Còrsega i Sardenya. Entra l'anticicló nomenat Karin. En particular, a l'entrar l'anticicló, el vent quedarà més encalmat i parlarem d'un oratge més estable, tranquil, però ja sense vent cap al nord de Castelló. I en el següent diagrama, el que mostrem sempre, aquí hem de buscar la península, així la tenim, la península ibèrica, en color verd és la massa d'aire freda. Demà entra la llengua i la notarem, aquesta baixada de temperatures, però observen que es retira i se'n va cap al Mediterrani a partir de divendres. Per tant, demà baixen les temperatures, però a partir de divendres i dissabte tornaran a recuperar-se. Amb aquesta evolució, moltes persones també preguntant a Castelló què passarà les festes de la Madalena. Així preparem les temperatures màximes i mínimes. Observem que la baixada que tindrem divendres serà un dia més fresc, dijous divendres, però en vista al cap de setmana, dissabte el dia del pregó i també diumenge la romeria de les Canyes, temperatures al voltant dels 17-18 graus. Hi haurà núvols, però no esperem precipitacions cap a Castelló. Veiem ara els mapes de símbols en general, que comentem demà. Un dia dominat al matí pel vent de mestral, més fred a primeres hores, bona visibilitat i mar moguda, mar endins, forta marejada. De vesprada veiem per províncies. El vent de mestral amainarà cap a la zona de Castelló, també es mantindrà la bona visibilitat i fins i tot entrarà el vent del sud-est. Cap a la província de València, situació també dominada pel cel ras demà, bufaran les brises a partir de migdia i atenció a la mar, hi haurà forta marejada mar endins. Pel que fa a Alacant, també a la vesprada molt tranquil·la demà, sol, un ambient una miqueta més fresc que avui, el vent fluix i la mar també, mar endins, forta marejada. Pel que fa als següents dies, ja en vista al cap de setmana, com hem comentat, de moment no veiem una situació de pluges a mitjà termini. La situació vindrà dominada per les altes pressions, estabilitat. Divendres, de matí farà fresca o fred cap a l'interior, al migdia les temperatures tendiran a pujar dissabte, que també farà sol, i com a punt diferent hi haurà més humitat en superfície i es formaran molts núvols baixos, alguns bancs de boira, sobretot diumenge de matí. Al migdia també diumenge lluirà el sol, com comentem, a Castelló, a la romeria de les Canyes, potser al matí hi haurà moltes boires, molts núvols, però al migdia, en general, lluirà el sol, amb unes temperatures que pujaran lleugerament amb vista al cap de setmana. Com comentem, de moment, pluges a mitjà termini no es veuen. Acabem amb imatges i fotografies. La veritat és que algunes d'elles ja, com estos dies, mostrant les conseqüències de les temperatures altes, s'acosta la primavera. Recorden que es poden arribar imatges i fotografies al correu electrònic oratge@tvmediterraneo.es. Moltes gràcies per les fotografies, pels vídeos i per les dades, per la informació meteorològica que ens permeten, com fem sempre, com comentem, fer un recorregut pel nostre territori i saber les condicions que hem tingut i fins i tot conèixer llogarets molt interessants a l'hora de planificar algun tipus d'excursió a l'aire lliure. Aquestes imatges són, per exemple, del dia d'avui, de la zona d'Agres també i de la part de Xàbia. Més fotografies també mostrant l'eixida i la posta de sol. Recorden, aquestes són dues imatges molt curioses d'ahir, dels núvols que deixaven aquesta precipitació que no arribava a la superfície de terra, il·luminats per la posta de sol. Una imatge de Xilxes i una altra des de València, espectaculars. L'eixida del sol, recorden que estos dies és a les 7:30 del matí i la posta a les 7 de la vesprada. I a més, tenim efectes com estes, un halo solar que s'ha pogut avui fotografiar molt bé des de Sant Antoni en Requena, està format, recorden, per cristalls de gel i nuvolositat i provoca aquest efecte òptic que tapant el sol es pot molt bé fotografiar si estem atents. Aquesta és una imatge també, com comentem, de l'eixida del sol, recorden, eixida sobre les 7:30 i la posta a les 7. En particular també és curiós el fet que demà serà lluna plena, la lluna plena del mes de març. Ja tenim fotografies ahir, esta imatge és d'ahir de Morella i veurem la següent imatge del dia d'avui. Esta lluna plena, sempre parlem de la superlluna, en particular la que serà plena demà serà la més xicoteta, lluna plena de tot l'any. Per què? Perquè serà el dia en el que estarà més lluny quan és lluna plena, estarà uns 50.000 quilòmetres més lluny de la lluna plena del mes de setembre. De fet, el que veiem és la comparació de tamany que no notarem molt, però recorden que demà, diguem-ne, el 5 de març serà la lluna plena més xicoteta de l'any 2015. Amb aquesta punta astronòmica acabem. Que passen una molt bona nit.